L'antic emissari de la depuradora de Vila serà retirat el pròxim mes d'octubre. Així ho ha anunciat avui el conseller balear de la Mar i del Cicle de l'Aigua, Juan Manuel Lafuente, després de la reunió mantinguda aquest matí amb l'alcalde d'Eivissa, Rafa Triguero. Aquest emissari va quedar en desús l'any 2017 degut a les males condicions en què es trobava i les conseqüents fuites d'aigües residuals. És una obra que fa molt d'anys que s'està xerrant i que és necessària que s'executi i que en aquest mes d'octubre tindrà un pla d'execució de 5 mesos i un pressupost que supera els milions d'euros. El primer edil de Vila també ha anunciat que l'Ajuntament sol·licitarà al govern una autorització de gestió d'infraestructures per posar ordre als molls que tenen a la ciutat d'Eivissa i que s'han convertit en un indret habitual de càrrega i descàrrega d'excursionistes i passatgers, provocant desordre i brutó en aquestes zones, així també com de fondejos il·legals. Una autorització temporal perquè sigui l'Ajuntament que pugui posar ordre a totes aquestes bahies, a totes les nostres platges i a tot el nostre litoral per l'únic objectiu d'establir un control i una convivència pacífica amb tots els ciutadans. Sense cap dubte es té que repercutir via una tassa que s'ha potestat, que és en aquest cas l'Ajuntament d'Eivissa, per tenir un ingrés que es pugui repercutir en un servei. Durant aquesta cita, la conselleria ha animat el consistori a presentar projectes que millorin el cicle de l'aigua, com és ara el pla que té l'Ajuntament per evitar la salinització de les aigües depurades. Si no aconseguim que les aigües que arriben a les depuradores, a tota la xarxa de depuradores de la nostra comunitat, arribi sense sal, tenim un problema greu de després poder reutilitzar aquesta aigua. La Fuente, a més, ha assenyalat que durant aquest mes de setembre es reuniran amb els agricultors, Aliança per l'Aigua i administracions per tal de trobar una solució al problema de la sequera que està afectant agricultors i ramaders de les nostres illes.